Bon dia, veïns i veïnes d'Albalà dels Sorells. Durant aquest temps de crisi sanitària, a part de totes les gestions que hem fet i que ja coneixeu, també hem estat treballant per poder destinar recursos econòmics a ajudar aquelles persones que en aquests moments els fa més falta. I també ajudes per a recolzar el comerç local i els autònoms que s'han vist afectats per aquesta crisi. Per això hem modificat els pressupostos de l'Ajuntament per adaptar-los a la situació actual. Estos pressupostos els portarem a aprovació en els propers dies i en ells es contemplen 100.000 euros per a ajudes d'emergència social. Aquestes ajudes estan destinades a cobrir les necessitats bàsiques d'aquelles persones que s'han vist més afectades per la crisi, com per exemple el pagament de rebuig de subministrament, ajudes per a la compra de menjar, pagar el lloguer, entre altres. També en els pressupostos destinem una partida de 50.000 euros per ajudar a persones autònomes, microempreses i xicotetes empreses per a fer front als efectes econòmics originats per la crisi sanitària del coronavirus. Aquestes ajudes estaran regulades en unes bases que publicarem quan siguin aprovades i tindran 3 línies de subvenció. En la línia 1, subvencionarem amb 1.250 euros a aquelles persones físiques o jurídiques que hagin hagut de tancar els seus negocis. Esta línia es podrà ampliar amb 250 euros més si s'acredita el pagament d'un lloguer d'algun local comercial. La línia 2 serà de 750 euros per a aquelles persones físiques o jurídiques que hagin pogut obrir els seus negocis però que hagin tingut una reducció en la facturació d'almenys un 40%. Aquesta ajuda també podrà ampliar-se amb 250 euros si s'acredita tindre un lloguer o un local comercial. La tercera línia anirà destinada per ajudar a la compra de material de protecció. Per aquesta línia es subvencionarà com a màxim 500 euros que caldrà justificar amb les factures de la compra del material. Com vos he dit, tot això s'aprovarà en el proper ple i s'haurà de publicar. No vos preocupeu que quan s'obri el termini vos informarem i tindreu 30 dies per a sol·licitar-les. Des de l'Ajuntament anem a posar a la vostra disposició tot allò que puguem per fer front a aquesta situació que ens està afectant. Continuem cuidant-nos, mantenint les mesures de seguretat i tot anirà bé.